Contes amb la Cuca Animadora. El lleó vell i la guineu. Un lleó s'adonà que ja tenia massa anys i que li era molt difícil pels seus mitjans buscar-se l'aliment per sobreviure. I va pensar que el millor fora fer servir l'astúcia. Va ficar-se en una cova i s'estirà a terra per fer veure que estava malalt. Així que els animals l'anaven a veure, els caçava i en feia uns bons àpats. D'aquesta manera en va anar matant molts i molts fins que la guineu, sense passar del portal, li preguntà com es trobava. «No gaire bé», va respondre el lleó, «però no us quedeu pas a la porta, passeu i la farem petar una estona». «De bona gana ho faria, amic lleó», digué la guineu, «si no conegués la trista sort de tots aquells animals que han entrat i mai més no han sortit». La guineu va ser molt llesta. La persona més prudent és la més intel·ligent.